Aquesta setmana ha començat l'estudi a escala estatal per conèixer, entre d'altres, quin percentatge de la població ha desenvolupat anticossos contra el coronavirus. Al Camp de Tarragona, les proves es faran a unes 700 unitats familiars i a unes 1.000 persones. Per conèixer justament l'abast d'aquesta investigació, en parlem amb una de les persones que ho coordina al territori des de l'Institut Català de la Salut, Laura Palacios, benvinguda. En primer lloc, voldríem preguntar-li en què consistiran aquestes proves, com es faran. Hola, bon dia. Bé, aquestes proves consisteixen en una enquesta epidemiològica que faran el personal sanitari per saber de quina manera i en quines circumstàncies si les persones han estat en contacte amb el coronavirus. Llavors, és un test mitjançant una punció al dit, és un test ràpid, que determina els anticossos que ha pogut desenvolupar aquesta persona contra el virus, i es demana també que acceptin el que puguem fer una extracció venosa per posteriorment enviar aquesta mostra de sang a un laboratori especialitzat que determinarà, que farà una titulació d'aquests anticossos. Aquestes proves es fan tres vegades al mateix grup de persones. És a dir, repetim tres vegades els tests al mateix número de població, amb la intenció de fer un seguiment de la generació d'anticossos en aquesta població. L'estudi el que busca és aconseguir o conèixer el comportament de la immunitat frente al coronavirus. Aquest és l'objectiu principal d'aquest estudi. I intentar conèixer l'estat immunitari de la població general. Ho dèiem, que a la demarcació de Tarragona en conjunt es faran 1.500 proves, en aquest cas a persones, 1.500 persones. Com s'escolliran aquests perfils? Com es farà aquesta selecció dels tarragonins i tarragonines que hi participin? Aquesta selecció l'ha realitzat l'Institut Nacional d'Estadística de manera aleatòria i seleccionen els domicilis, la llar. Llavors nosaltres ens adrecem al titular de la llar i el test, si accepten, perquè és un estudi que s'ha d'acceptar voluntàriament, qualsevol dels integrants convivents en el domicili poden formar part de l'estudi, encara que nosaltres no tinguem les dades reals. És a dir, si en un domicili conviuen, a banda de les persones que estan empadronades, conviu una empleada d'hogar o un cuidador d'alguna persona, o està vivint en aquell moment una altra persona, també podríem afegir-la a l'estudi. A partir de tot això, quina és la importància de l'estudi, de la informació que en definitiva se n'extraurà? Home, la importància de que la gent accepti i que participi en l'estudi, el que busquem i el que trobarem és moltes persones que potser estan absolutament asimptomàtiques, és a dir, que no desconeixem si han estat en contacte amb el virus. Per tant, el que es busca és persones que potser han estat asimptomàtiques, que han tingut la malaltia, i que llavors doncs, això ens donarà una informació de com han desenvolupat la immunitat, però és probable que puguem trobar persones que han estat absolutament asimptomàtiques, que també han tingut contacte amb el virus, vull dir, perquè els tests, el que ens proporcionen no és el diagnòstic de la malaltia, sinó que ens donen informació sobre si les persones han estat en contacte amb el virus. A l'estar en contacte, el nostre cos desenvolupa immunitat, a pesar de que a vegades no estem malalts. I llavors això ens donarà una informació molt valuosa per conèixer la història d'aquesta malaltia i el com podem
a lo millor trobar un tractament i la manera d'atacar aquest coronavirus. En tot cas, haver passat la malaltia és garantia de ser-ne resistent davant d'aquest virus? No ho sabem. Per això és necessari fer aquests estudis, perquè el que busquem és, i precisament per això se fa en períodes diferents, hi ha, com he dit abans, tres determinacions en un període de 21 dies entre cada prova, perquè el que busquem és saber com es comporta el cos en la producció d'anticossos, si es mantenen en el temps, si van augmentant de número. És a dir, és molt important aquest tipus d'estudis per poder saber el conèixer com respon el nostre cos al contacte amb el coronavirus. Doncs haurem d'estar a l'espera de tots aquests resultats. Gràcies avui per explicar-nos el funcionament d'aquest estudi que tot just ara ha començat. Moltes gràcies. De res. Gràcies a vostès.